silenci. Escolteu amb les orelles ben grosses. Ara vas fer, vale? Poso a gravar i vas fer, vale? Bon dia. Esteu tots bé? Sí. Teniu calor? Sí. Nosaltres també. Intentarem anar el més ràpid possible. Demanem molt de silenci, molt de respecte, perquè estan molt nerviosos i nervioses. És un teatre amateur. Han assajat moltes hores i continuen estant nerviosos. Per tant, donem pas als alumnes i les alumnes de tercer amb un fort aplaudiment. Que gaudiu! Benvingut públic. La companyia de teatre El Coet ens agradaria presentar-vos l'obra de teatre de tercer A anomenada Tres botons. Esperem que us agradi. Hi havia una vegada un fuster a qui tothom anomenava Tres botons. Vivia en un poble on la gent era molt pobra. Com que no tenien diners i no li encarregava mobles nous, en Tres botons no tenia feina. Aquí ningú em dóna feina. M'hauré d'anar a un altre lloc on pugui trobar feina. Què fas, Tres botons? Faig una caseta amb rodes per... Em faig una caseta per poder anar a un lloc on pugui trobar feina. La puc veure per dins? I tant que sí! En Tres botons es va fer una caseta tan petita que a dins només hi cabia ell, unes quantes persones i eines. Fixa't! En Tres botons s'ha fet una casa amb rodes. Què puc veure per dir? I tant que sí! Fixa't! En Tres botons s'ha fet una rulot. Que puc entrar? I tant que sí! On poses la vagina si no tens dipòsit? Tota la veu? Que podem entrar? Sí, i tant que sí! Obre'ns, sisplau! Obre'ns! Qui hi ha? Soc una pobra dona vídua amb el seu fill i sense casa. Endavant, entreu. La casa és molt petita, però si hi cabeu estaré més content. On hi caben dos n'hi caben sis. Ho veus com hi cabem? Estic ben content.
casa és molt petita, però si hi cabeu estaré més content. O ni caben 6 ni caben 7. Ho veus que ni cabem? Estic ben content! En 3 botons va marxar del poble. Camina que caminaràs, es va fer de nit. Dormiré aquí, ja he fet prou camí. Obriu-me, sisplau, obriu-me. Qui hi ha? Soc el tronc Carmelo, estic xoc, deixa'm entrar. Endavant, entreu. La casa és molt petita, però si hi cabeu, estaré ben content. O ni cap un ni cap dos. Veus com hi cabem? Estic ben content! Estic sol i he pensat viure amb tu. Ara haurem d'anar a dormir. Bona nit! Obriu! Deixeu-me entrar! Qui hi ha? Soc el rei, m'estic mullant. Endavant, entreu. La casa és molt petita, però si hi cabeu, estaré ben content. Vista des de fora, la teva casa semblava més xica. Hi ha alguna cosa que no entenc. De quina fusta te l'has fet? De fusta de castanyer. Potser no és una qüestió de fusta, sinó de cor. Es veu que aquesta casa l'has fet amb el cor. El cor és petit com un punt, però si un hi vol, a dins hi cap tota la gent del món. Un jove que anem a treballar i no sabem on dormir. Hem quedat xocs com pollets. Aquí, deixeu-nos entrar, sisplau. Endavant, entreu. La casa és molt petita, però si cabeu, estaré ben content. O ni caben 7 ni caben 11. Ho veus com hi cabem? Estic ben content. Obriu, si us plau. Qui hi ha? Soc el criat del rei. M'ha fet fora de parar perquè estava malalt. Endavant, entra. La casa és molt petita, però si tu hi caps, estaré ben content. On hi caben 11 i caben 12. Ho veus com hi cabem? Estic ben content.
constipat. Ens pot obrir que tenim molta gana, sisplau? Vinga, vinga, tinc ganes de comprar i les mans encarcarades. Endavant, entreu. La casa és molt petita, però si cabeu, estaré ben content. I aquesta gent, qui és? Miri, l'oncle Carmelo, que està sol al món, una vídua amb els seus vicis sense casa, un genyataire sense cabana, uns nois que han d'anar a treballar fora, un criat vostre que han fet fora de Palau perquè estava malalt. Em pensava que era un bon rei i mira quanta gent tan i tan desgraciada que vivia al meu reialme. Quan pari la tempesta vindreu tots amb mi. Un bon fuster i a Palau no et faltarà feina. També m'ocuparé de tota aquesta gent. El rei va complir totes les seves promeses. Tots van tenir feina i casa per viure. I després de poc temps, en 3 botons i la vídua es van casar per jugar als nens. I la casa amb rodes la van fer servir tots els nens i nenes del poble per jugar. Ja que hi cabien tots, si a la tornada un gat hi volia entrar, hi havia lloc per ell. Bravo! Bravo! My heart.
la narradora. En 3 botons, en Pau, l'Adam Xogui i l'Adriana. L'home amb boina, l'Andrés. La dona amb mocador, l'Anna. L'home amb barba, en Santi. La dona amb davantal, la Sara. L'oncle Carnero, en Carlos. La mare amb els 2 fillets, la Marta. El llenyataire, la Tània. La noia amb cistell, la Laura. El noi amb motxilla, l'Elias. El noi amb gorra, l'Iker. El criat del rei, el Iago. El rei, l'Héctor. El noi amb llanterna, el Víctor. El noi amb brúixola, l'Adam Enjadat. La noia amb càmera, la Xuntín. La directora, la Susana. I la castellana, l'Eva.
Tania Valenzuela. La companyia de teatre Escola del Geni us volem presentar l'obra de teatre Quilos i Quilos de Sant Jordi. Esteu preparats? Sí! Esteu a gust? Sí! Esperem que us agradi i que gaudiu la representació. El Capità Amèrica. L'Olivia. En Jordi. La Clàudia i la Inoa. Es van trobar per parlar. El Capità Amèrica proposa als seus amics d'anar al cinema a veure una pel·lícula. Quan hi arriben, veuen els diferents cartells de les pel·lícules. Entre les diferents pel·lícules que hi ha en cartellera troben Frozen, Barbie 2, Els Vengadors, Els Simpsons, Ice 4, la Lego Película, Iron Man 4, Quilos i Quilos de Sant Jordi, Ketchup de Patates 3, Pluja de Mandonguillas 2, Toy Story 4 i Big Time Rush. Hi ha un empat entre decidir si van a veure Ketchup de Patates 3 o Quilos i Quilos de Sant Jordi. Diuen d'anar a veure la de Sant Jordi perquè avui és 23 d'abril. Els nens pregunten a Jordi quins personatges creu que surten i es contesta: Sant Jordi, un drac, una princesa, un calvo gegant, Messi i Cacà. O potser m'equivoco. Decideixen anar a veure Quilos i Quilos de Sant Jordi perquè és el dia de Sant Jordi, la gent diu que és xulíssima i surt un drac de Sant Jordi. Vinga, nois! Vaig fer la visita a comprar les entrades. Sí! Vull 6 entrades. Home, si vostè és el Capitán Amèrica, doncs pot entrar gratis i pot convidar 5 amics. Què li sembla? Molt bé. Quant han costat les entrades? Són gratis perquè el venedor em coneixia perquè era famós. A més, diré que li faria un rei gratis al seu jardí. Jo al venedor li faré un mar de fotos i en el mar de fotos li posaré una fotografia de 2 amigues molt amigues, l'Abril i la Dafne. Voleu menjar crispetes? Sí! Jordi, jo no puc menjar algunes crispetes, com ja ho sabia, he portat unes de casa. Doncs ja vaig a comprar les crispetes. T'acompanyeixi no m'està encarregada? Gràcies. Comprem begudes? Us agrada el cacau blat? Sí! Jo tinc gravat aquí dins la meva memòria, dins el més esclaviat.
especial i fas que tots omplin el teu sabor. Mai no passes de moda, sempre ets original. Per casa al bar com a feina dins de la bossa o en el bar. Et porto sempre a la barra, la gent em paga i no hi faltarà. Posa'm un que caurà, dona'm un que caurà, francament natural, el que fa falta és un que caurà. Posa'm un que caurà, dona'm un
reialme. En aquest reialme hi vivia un rei i una reina. Aquest rei i aquesta reina tenien una filla. Aquesta filla era la princesa del reialme. Quin dia que tinc! Tots són problemes! Què passa, estimat? Els pastors no van casar-se. Per què? Sembla que tenen un problema a l'estia. I tant que tenien un problema, i gros. Senyor rei, ja no sabem què fer, quasi ja no ens queden animals. I com pot ser? Alguna criatura se'ls ha menjat. Però què dius ara? Però quina criatura es pot menjar una vaca? Doncs alguna de ben grossa. Tota la gent estava molt espantant. Cada dia desapareixia un animal i tant feia la seva vida. Pare, tota la gent del poble està molt esverada. Diuen que han vist un drac molt gran que ve cap aquí. Mare meva, i ara què farem? No parla de calma. Si ve cap aquí pots explicar el que vol i podrem negociar. Senyor rei, ja és aquí. Prou. Que no entres? Mireu, he deixat una nota. Soc el drac i la meva fam és inacabable. Necessito menjar, però veig que se us han acabat els animals, així que ara començarem les persones. Demà vull que m'envieu la primera a la meva cova. Moltes gràcies, atentament el drac. Com a mínim és l'educat. Doncs senyor, haurem de buscar una manera justa per decidir quin serà el sopar del drac. Haurem de fer un sorteig. Nosaltres també hi haurem de participar. I dit i fet, van reunir tota la gent del poble i van donar un número a cada persona. L'endemà els van reunir tots a la plaça per dur a terme aquell petit sorteig. Estimat poble, ha arribat el moment. Vaig a treure paperet d'aquí i dir que hi ha un oli. I la guanyadora és la princesa. La princesa? No pot ser, mare meva, quina desgràcia. No vull morir jove. Ai, que em fas mal. Quina sort que hem tingut, però pobra princesa, vinga, va, que t'acompanyo fins la porta. No vull, és terrible. Adéu, pares estimats. Adéu, poble estimat. Adéu, món estimat. Vinga, va, sí. Adeu a tothom. Finalment va arribar a l'entrada de la cova del drac. Era fosca, húmida i feia una por terrible. I de sobte apareix el drac. Val, que toca tu. Però es pot saber què passa aquí perquè jo d'aquesta manera no puc treballar. A veure, on carai és el drac? Noia, no ho sé. Drac? Què passa? Jo ja ho vaig dir que aquest paio no se'l veia gaire professional. A veure, l'espectacle ha de continuar, perquè si no, jo no puc sortir, la veritat. Em sembla que tota aquesta gent ha vingut per veure'm a mi. I tant, a tu solet.
Mira, guapo, a veure si et baixem aquests fums. Quins fums? Només li la veritat. Voleu parar que tot el dia està igual? Ara tenim altres problemes. On queda l'altre? I ja tornem a ser a l'andotetes, a veure què diu ara. Estimats companys de professió, espero que no estigueu gaire enfadats amb mi. Estic passant per un moment difícil de la meva vida. Un moment difícil? Però què parla aquest tio? Això de ser actor és molt dur. Tens que cuidar molt la teva imatge. I això em suposa una pressió que crec que no puc. Però què carai s'enrotlla el rèptil aquest? O surt d'una vegada o et vinc a buscar. Està bé, ja surto. Home, xaval, però què fas? Tu no saps que estem treballant? No pots deixar-ne aquí tirats d'aquesta manera. Em sap greu, però ja us he dit que estic passant un mal moment. Però què carai et passa? Què deies de la imatge? No puc més, no puc amagar-ho més. Us ho diré. Tinc un problema de sobrepès. Ostres, doncs. No ho havia notat. Què va, tu sobrepès? Però si estàs amb una silfide. Mira, xaval, celebro que tu solet te n'hagis adonat perquè salta a la vista. Bé, no m'ha donat res solet. Ha sigut el metge que m'ha fet l'anàlisi de sang. M'ha donat el resultat, tenia sobrepès i colesterol. M'ha dit que tinc que anar a trucar una dietista per fer esport. Doncs va, ja ens hi podem posar. Jo truco a la dietista i tu pots trucar al teu entrenador personal perquè hi doni un compte. A veure, el meu entrenador personal és personal. Ho pilles? Això vol dir que només és meu, que no comparteixo. Com ets, Per un dia no podries deixar de ser un vanitós egoista i fer alguna cosa pels altres? Home, si m'amanes així de bé, ja el truco. Ostres, nois, sou molt amables, però no cal començar aviada, podeu començar cada dilluns. No, això mai! Què? Tu no saps que el dilluns no pots començar ninguna dieta? No hi ha ningú que ho hagi aconseguit començant un dilluns. Doncs res, haurem de començar avui. Això no serà fàcil. Em salvaré, doctora? Primer començaré amb unes preguntes. Vostè, què menja? Normalment animals, però últimament persones. Malament, quants àpats fa al dia? Un. Malament, quan triga a ingerir l'animal o la persona? Una mitja hora. Malament, molt malament. Mare meva, no m'estranya que tinguis aquest sobrepès. És que sobrepès és una paraula tan lletja. Ai, sí, pobre drac. I res d'un àpat al dia, et faràs sí. A partir d'ara, només vegetals. Vegetals?
Retalls? Què és això? Ostres, nois, s'ha d'explicar tot. Verdures, fruites, vaja, coses que no corrin. I res d'un àpat al dia, et faràs 5. Has de menjar poc i sovint. Si fas tot això i exercici físic, aquest paio no ho aconseguirà. I per acabar, has de dedicar 1 hora per menjar i mastegar molt bé els aliments. Si fas tot això i exercici físic, ja veuràs com perdràs pes. El meu mètode és infal·lible. Pensa que sóc una dietista famosa entre la professió. Ah, sí? Qui més ha passat aquesta tortura? Doncs he treballat amb el Pokémon dels 3 Poquets, amb un de les 7 cabretes i amb un dels nans de la Blancaneus. Ara arriba el preparador físic. Bon dia a tothom, ja sóc aquí. A veure, qui serà l'afortunat que em tindrà de preparador físic? Ara entenc per què us enteneu tant, és igual que tu. Bé, xaval, no et passi, que aquest és el meu mestre. Deixem-la, mestre. Molt bé, ja veig qui és l'afortunat. No cal dir-ho, tranquil, nano. Amb la combinació de l'exercici, aeròbic, pilates, yoga i tai chi, et deixaré fet un figurí. Molt bé, doncs comencem ja. Tothom a la seva posició. Aeròbic. 2, 3, 4. Pilates. 1, 2, 3, 4. Yoga. 1, 2, 3, 4. Tai chi. 2, 3 i 4. Tot està en la ment i en la respiració. Concentració. El dolor no existeix. Gràcies, mestre. Com sempre m'heu il·luminat el camí. Tu sí que ets un bon il·luminant. Ostres, sort que el duro no existeix, perquè hem fet una atrapada aquí a la cama esta mañana estrella. I tot això ho hauré de fer cada dia? Home, és clar, què et penses? Que he aconseguit aquest cos només fent això? Un parell de coses a l'any. Tu tranquil, que si jo et dic que ho aconseguiràs, és que ho aconseguiràs. Repeteix amb mi. Ja puc! Ja puc! Més fort, ja puc! Ja puc! Yes, we can! Yes, we can! Passis per aquí que estic gravant. Passis per aquí que estic gravant. Per l'altre cantó. Ara que ja han passat unes setmanes i la raca està en plena forma, potser reprenem d'aquesta història que aquesta gent s'ha florinat. I tant, Purex, porten setmanes sense menjar res.
És que quan una història és bona, no te'n pots desenganxar. Ja sabem que la meva llegenda és una gran història. Som un assum perquè pilleu el fil. Ara surto jo i dic que se'ls ha menjat els animals i que hi ha un drac que vol seguir menjant persones. L'altre fer un sortet, decidir quin sol sopar del drac. I li toca a la princesa. I jo agafo i m'enganx cap la cova del drac. I ara és quan surt el drac la meva obra. Teva i teva, va drac, surt! Ja hi tornem a ser. Serà possible? Doncs ens saltem el seu tros i el rei va avisar el cavaller més valent de la comarca perquè salvés a la princesa. I vaig aparèixer jo i quan vaig estar davant del drac em vaig treure l'espasa i... Uau, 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 uau! Sóc un desgraciat! Què passa? Uala, drac! Quin canvi! Estàs increïble! Oi que sí, ja us he dit que he fet una feina excel·lent. Sí, no, has estudiat a mi, però ho hem aconseguit. Què hem aconseguit? Tornem a 3 quilos! Però què dius? És fantàstic! Fantàstic per ser una sacantana, però un drac, aquest matí m'han trucat els de producció, m'han dit que em quedo sense treball, ja que amb aquest físic no dono el paper. Ostres, Albert, esteu jo perquè jo ja m'he acostumat a treballar amb tu. Jo, només penses en tu. El que hem de fer és ajudar el pobre drac. Està bé, jo t'he fet això, jo ja arreglaré el drac, si almenys es podrà recuperar una bona part del teu pes que has perdut. Mestre, com es pot ser tan valent? Era fill de tantes coses de por. Però amb tu només recupero la meitat de quilos. Doneu-me més menjar. Home, de fet la dietista també és responsable del canvi. Ui, no, jo no vull treure mèrits a ningú. Tot està gràcies al mestre. Sí, home, que t'ho creguis. Tot el que m'has fet fer tu no té nom. Va, drac, a berenar. I així va ser com el drac es va convertir en el drac del centre. I Sant Jordi el va matar i va salvar la princesa. I tot el poble va tornar a viure feliç i tranquil. Que no s'engañó la Roma. Que van sortir de la panxa del drac. Que el roser va créixer de la terra, just al lloc on va morir el drac. Apa, què diu? Va sortir de la sang del drac quan li van obrir la panxa. No en tenim ni idea, perquè tothom sap que quan vaig matar el drac i vaig obrir la panxa, va sortir una dietista i un entrenador personal.
i Hugo Flores.